El torneig ha estat molt bé, tot ha estat molt ben organitzat i bueno, hi ha equips molt competitius i pots aprendre molt. M'ha semblat, aquest torneig i aquesta organització m'ha semblat que està molt bé perquè jugues contra jugadors molt competitius i que tenen ganes de guanyar. Un torneig amb gent molt competitiva i gent molt bona. És la primera vegada que hi participo i m'ha semblat molt bo. Ha estat molt bé, una trobada de seleccions, ha estat molt bé, m'ha agradat. El torneig ha estat molt competit entre les seleccions comarcals i bueno, ens ha costat primer a la fase de grups passar. Contra el Baix Llobregat hem arribat a empatar, però bueno, al final hem passat pels penals. I després, a la semifinal, també hem passat pels penals a Morte Súbita i a la final ha estat molt competida contra el Lleida, que bueno, hem guanyat perquè jo crec que hem fet un molt bon partit i ens ho mereixíem. Ha semblat un torneig molt bonic, amb molts equips, molta varietat, i jo crec que ha sigut un torneig on han pogut gaudir tots. Bueno, és una mica dolç agre, saps? Sí, hem arribat a la semifinal, a la final, però bueno, no ha pogut ser. Hem fet el que he pogut.